Xbox. National Geographic. Al planeta Terra hi ha moltes espècies animals. Centenars, milers, centenars de milers, milers de milers, centenars de milers, milers de milions, milions de bilions... Però només una és capaç de raonar. No m'ho diguis! L'ésser humà! Exacte. Avui, a National Geographic, l'adolescència. Hola, sóc en Bob. El gènere humà és desagradable per naturalesa. Malgrat tot, hi ha un moment a les seves vides en què això s'accentua. Els humans ho anomenen l'adolescència. Què vols, una mica més de pèsols, filla meva? Per què ho dius? Per què em dius grassa? Per què em tractes així? Et detesto, mare! Durant l'adolescència, els humans substitueixen la comunicació cara a cara. Només es comuniquen per telèfon. I llavors el Kevin em va mirar, però jo a ell no. M'ho va dir la Sheila, que ella sí que es mirava el Kevin, i jo a ella. Llavors em vaig mirar el Kevin, però el Kevin ja no em mirava. Ella es mirava la Sheila. Oh, és tan guapo el Kevin. Sí, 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 correcte. Me lo digui d'una vegada. Vol l'ullet de primavera o no? Què? Ara em diu que estic grassa? El detesto, xines de merda! Durant la pubertat, els canvis físics són molt radicals i es manifesten de diverses formes. Grans a la cara, correctors dentals, un desagradable borrissol al llavi superior dels nois o un desagradable borrissol al llavi superior de les noies. Però és molt fàcil distingir entre mascles i femelles perquè a les noies els hi creixen uns sobtats bons al pit que els humans coneixen com a pitram. Precisament aquests bonys provoquen que els mascles sentin una cosa que els acompanyarà tota la vida: la fixació pel sexe. Adéu, mare! T'ho diu! Fins al proper capítol de Racional Geographic. Els animals racionals que han aparegut en aquest documental no han estat maltractats. Bé, alguns sí.